Adichatz, l'epoca és al revisionisme. D'unes historias nous volum fa creire que hi ha pas hagut d'eglesia cataro e que el catarisme és una pura invenció de la Glesia de Roma. E nous volum ara canviar l'appellació castells catars per fortalesos reials. És conegut de totes que els catars, que eren non violents, se són refugiats sus aquells neolocs que són les ciutadelos del vertice per s'abrigar de la cruzada religiosa e de la guerra d'annexió menada pel rei de França. Veritat és que aquells castells són estats assaltats e en partit arruïnats per l'armada del rei de França. Guillaume de Tudela, dins la cançó de la cruzada de la debut del segle XIII, confirma. Lo cite. Totes los barons de França e los de cap a París, los clergues e los laics, han estat convenguts que dins cada castell encontrat per l'armada, se se volia pas plegar, seria pres d'assalt e totes sus estajants passarien per l'espasa. És també veritat que aquells castells són estats tornats parcialment bastits o en totalitat pels invasidors per afirmar l'autoritat del rei. Pas més, és pas acceptable de los recalificar de fortalesos reials. Açò revendria a glorificar los burrells d'aquel cantó d'Occitània. Seria gitar a les oblidetes l'història de la resistència catara e occitana de cap a la guerra d'expansió francesa. Seria un atac a la memòria col·lectiva, un escorno a la civilització occitana. A qui profitaria aquell crim? Pla segur és el romà nacional francès que se'n trobaria afortit. Havent a fa un cruzado novel que vol escafar una pàgina de la nostra història e de la nostra cultura occitana. Imaginatz un poc. E mai se los SS alemands après 1945 avion tornat a bastir un radú de glana, cal acceptaria de rebatejar un radú en village alemany. Disi nu a l'appellation fortalesos reials, nu al negacionisme. E mai d'ésser una manipulació històrica és un error econòmic e turístic. Aquella denominació de fortalesos reials deu ésser fora bandida. Sostenne, avendo penno la protesta prevista il 17 de febbraio. Totes a Carcassonne, il 7 de febbraio, a 11 horas, davant il Consell Departamental d'Aude. Penno endavant.